Benvolguts amics i col·legues empresaris. No diem el que anem a fer, senzillament ho fem. La campanya té un objectiu molt clar: posar en valor les empreses com a bé social i motor de la nostra economia. Moltes gràcies a tots. Propongo empezar a cambiar la actitud con respecto a la prestación por desempleo. No se puede regalar el dinero. Dinero gratis para nadie. Todos tienen derecho al trabajo y a tener unos ingresos mínimos de subsistencia, pero no a cambio de nada. Al presidente de Foment del Treball, Joaquín Gay de Montellà. Gran iniciativa de la EBAI. Felicito molt a l'amic, el president Manuel Rosillo, i fins i tot el felicito perquè, de fet, s'ha avançat, a la qual això vol dir que la gent del Baix Llobregat no solament és molt valenta, sinó que té molta iniciativa. Felicitats. I si els empresaris hem de tindre alguna cosa és compromís, competència i ètica. I fins un altre moment. Moltes gràcies.